happening beside the bend. Riu Iau-Never ne, the prop the Riu Iau-Never ne. Medalla d'Ora, senyora Mercè Conesa i Pagès, pel seu treball, voluntat, esforç i compromís envers la nostra federació i l'obra clavariana i per la seva col·laboració amb l'organització dels concerts de Juneda, Palau de la Música Catalana, Auditori de Sant Cugat del Vallès, la Llotja de Lleida, Auditori de Barcelona i més de 50 concerts en diferents pobles i ciutats d'arreu de Catalunya, de l'obra 1714-2014, 300 anys vencent, de l'autor Josep Rosinach i Boronat i en favor de la llengua, la cultura i l'associacionisme de Catalunya. Lliura el guardó el president de la Federació, Josep Cruells. Medalla d'or. Venim treballant per aquest país. Venim defensant de fa molts anys la cultura pròpia. Venim defensant de fa molts anys també la capacitat de totes les persones de poder formar-se, de poder alfabetitzar-se, de poder participar socialment. I de fet, si nosaltres mirem enrere, sabem que les corals, els cors, el nostre país, van ser aquell instrument de cohesió tan i tan important perquè totes les persones es sentissin partícips d'un projecte col·lectiu. Sentim-nos, doncs, avui, hereus, hereves d'aquell sentiment, participem, doncs, avui també en aquest projecte col·lectiu d'un país més fort, d'un país lliure, d'un país que vol viure en plena democràcia i d'una ciutadania que no vol callar i que quan la fan callar, canta i canta més fort. Moltíssimes gràcies per l'honor d'haver-me reconegut com doncs, amb aquesta medalla d'or de la Federació dels Cors Claver i no tingueu cap dubte que des de les autoritats continuarem treballant perquè aquesta tradició catalana mai es perdi. Bon vespre.